Molt bé, us proposo una enigma d'aquesta setmana, perquè, Moisés, Va. fa estona que la gent des de casa deu veure això damunt la taula. Sí. Deuen dir, això què és? Què fa Menjar aquest blanc? noi jove? Juga a plastilina <laughs> encara? Molt bé, hi ha un robatori, trenquen una força en una porta, mm. d'aquí. Bé, bueno, d'aquí, no?, que és de ferro, que és d'aquells... Aquesta del plató és ferm, sí. És ferm. Però també serviria, eh? Uh, I um, la policia utilitza això per saber com han entrat. Utilitza la plastilina. Sí. Com Què fa amb la plastilina la policia quan hi ha un robatori? Doncs ja? enigma de la setmana, perquè què fa doncs, la policia amb aquesta plastilina? Tothom que ho sàpiga pot enviar la resposta que cregui oportuna a somia.tac12.e i podrà guanyar un dels llibres com el que avui ens ha portat aquí el Moisés.